I parlant d'aigua, a l'assut d'Antella, a la Ribera del Xúquer, avui fan la tradicional solta d'aigua. Com cada primavera, el cabal procedent de la presa de Tous el deixen córrer cap als camps de la zona en un acte que significa l'inici de la campanya de recs. Seguint-lo està en directe Carme Bort. I Carme, a quants llauradors beneficia esta mesura? Molt bon dia. Es calcula que aquestes aigües que han eixit avui de la sèquia real del Xúquer beneficien aproximadament a 35.000 llauraors que viuen en una vintena de poblacions a les dues riberes del Xúquer. Per tant, aquestes aigües regaran unes 22.000 hectàrees, sobretot de cítrics, però també d'arròs i d'horta. Este acte efectivament es fa cada any amb l'arribada de la primavera i significa l'inici de la campanya de recs. Així ho ha recordat també el retorn que ha beneït les aigües abans de la solta. Han dit que aquestes aigües del Xúquer, per allà per on passen, siguen símbol de vida i de prosperitat, i això és el que esperen els llauraors. La consellera d'Agricultura, Maritina Hernández, acompanyada del president de la Reial Sèquia del Xúquer, ha presidit este acte, que enguany ha tingut com a marc esta obra hidràulica tan important, que és la Casa de Comportes del Assut d'Antella. Des d'ací s'ha deixat córrer l'aigua per als camps de la zona.